Molt bona tarda. Primer de tot, ara de seguida presento els dos ponents. I això ho hem estructurat d'aquesta manera. Primer els hi formularem preguntes jo directament als dos i després també la gent que sou aquí i els que s'hi vagin afegint a mesura doncs, que vagi avançant l'acte, podreu fer preguntes directament als dos o un dels dos, ho poseu en uns paperets que ho repartiran ara des de l'organització i que d'aquí una estoneta aniran recollint i a la segona part, doncs, després de les seves primeres intervencions, els anirem traslladant aquestes preguntes. A la meva esquerra hi ha Joan Josep Nuet, que és fill de Reus, va néixer aquí a la capital del Baix Camp l'any 1964 i tot just ara abans de començar comentava que era un usuari habitual del carrilet, sobretot per anar a l'escola. Ell era, vivia al barri Fortuny i pujava a estudiar a Reus, primer a una escola del centre i després aquí al costat de l'Institut Salvador Vilaseca i per tant aquest espai en el qual ens trobem és molt familiar per ell. Va viure a Reus fins als 24 anys aproximadament, se'n va anar a viure primer a Barcelona i actualment des de fa ja una bona colla d'anys viu a Montcada i Reixac. És militant comunista des de sempre, podríem dir. Va ingressar l'any 1986 al Partit dels Comunistes de Catalunya i ha anat ocupant diversos càrrecs en diverses organitzacions fins al dia d'avui en què forma part d'Esquerra Unida i Alternativa, n'és el coordinador i també forma part, n'és secretari general de Comunistes de Catalunya, que és la fusió del Suc Viu i del Partit dels Comunistes de Catalunya. Com deia abans Emili Argilaga, Joan Josep Nuet és actualment tercer secretari de la mesa del Parlament, ha hagut de compareixer també al Tribunal Superior de Justícia, com altres membres de la mesa del Parlament i forma part del grup parlamentari de Catalunya Sí que es Pot. Antoni Castellà també és diputat al Parlament de Catalunya en la legislatura actual, però ho ha estat durant diverses legislatures anteriorment i ha estat vinculat històricament a Unió Democràtica de Catalunya fins fa ben poc, fins que hi va haver el cisma en aquesta organització històrica i va ser un dels impulsors i actualment és una de les cares visibles de Demòcrates de Catalunya. Forma part del grup parlamentari de Junts pel Sí, anteriorment, com dèiem, que té una llarga trajectòria com a diputat, havia estat també membre de la mesa del Parlament i també havia format part del govern com a secretari d'Universitats i Recerca. Això ho havíem enfocat d'alguna manera, també s'havia anunciat que era un debat entre un partidari del sí i el no, això ara veureu que no és ben bé així, perquè en el cas de Joan Josep Nuet encara no té clar què votarà, de seguida ens ho explica ell mateix, i en el cas d'Antoni Castellà sí que té molt i molt clar que votarà que sí, i per tant comencem preguntant-li amb ell, de seguida ho anirem desgranant, però uns primers inputs de per què votarà l'1 d'octubre i per què votarà que sí. Gràcies per la presentació i abans senzillament també agrair a Òmnium la capacitat de convocar aquest debat i a més és un plaer fer-ho amb en Joan Josep, que ens coneixem de fa molts anys i per tant agrair-vos aquesta oportunitat. Motius pel sí, n'hi ha molts, però deixeu-m'ho dir que jo personalment de fet és com una obligació ética i moral envers a les futures generacions. Això és com a principal. Quan mirem el món i com s'ha desenvolupat el món i la història del nostre país, el món finalment, i veurem com evoluciona en el segle XXI, però s'ha organitzat en estats. I de fet, en els últims 300 anys, els catalans hem intentat compartir estat amb l'estat espanyol. Jo crec que això és la tradició del catalanisme polític en els últims 100 anys, quasi bé. Quan això ha esdevingut absolutament impossible, probablement la raó més normal és que el que vulguem és ser un país normal com qualsevol país del món. I això per què? Perquè al final l'objectiu final és que una comunitat nacional, els catalans, tinguem totes les eines, les que tinguem al màxim al nostre abast, per ser una societat que sigui justa, que sigui equitativa, que tingui un nivell de justícia social doncs equiparable a un benestar com el que podem conèixer a molts dels països del nord d'Europa, que puguem decidir sobre el nostre futur i sobre les nostres vides i sobretot per l'exercici democràtic de ser un poble com qualsevol altre en el món i per això votaré que sí.
I en el cas de Joan Josep Nuet, com dèiem, encara no té clar què votarà. A un mes de la convocatòria de l'1 d'octubre, quin és el seu posicionament en aquests moments i de què dependrà el sentit del seu vot? Bé, bona tarda. En primer lloc, agrair també a la gent d'Òmnium d'aquí de Reus i del Baix Camp l'organització d'aquest acte i dir-vos doncs, que és un plaer que m'hagueu invitat i que pugui estar aquí amb tots vosaltres. Bé, jo crec que la batalla de l'1 d'octubre veritablement no és si guanyarà el sí, si guanyarà el no, quants sís hi hauran o quants nos hi hauran o quants vots en blanc hi hauran. No dic que no sigui important, té la seva importància, però crec que no és el factor decisiu que el dia 2, d'alguna forma, que el dia 2 debatrem. Crec que el més important és la participació. El més important és que molta gent vagi a votar i que puguem dir el dia 2 que la jornada de l'1 d'octubre ha estat una jornada exitosa. Això és el que els fa veritablement por a Madrid, és el que li fa por al Partit Popular, que sortim reforçats aquest dia, que crec que serà un dia molt important, possiblement alguns creuen que serà ja l'etapa final, jo no ho crec, serà una etapa clau, molt important, però a pesar que el sí sigui espectacular en aquesta jornada de l'1 d'octubre, el dia 2 encara ens queda molta feina per fer. I aquesta feina l'haurem de seguir fent en un moment diferent perquè hi haurà hagut un resultat que tindrà unes conseqüències polítiques i per tant, repeteixo, és possible que el sí guanyi de forma important. Però el que m'interessa és la gent que no vol anar a votar, sobretot, que vegin que és important que es participi, perquè el que segur que no pot passar és que l'1 d'octubre facin una festa al Partit Popular a Madrid dient que han guanyat ells i que els catalans doncs, bé, ens ha anat fatal perquè la gent no ha anat a votar, perquè no hi ha hagut urnes i perquè ells se senten victoriosos. Això és l'únic que no pot passar. I les altres coses, bé, són importants, però si aquesta no passa, ja hem guanyat aquesta batalla. Per tant, jo el que li demano a la gent és que vagi a votar. Aquell que no és independentista, que és el meu cas, la gent sap que jo no sóc independentista, que pensi que la gran batalla no és la independència, sí o no, a l'1 d'octubre. La gran batalla és la batalla per la democràcia, que aquest poble està lliurant, que encara no hem guanyat, i vol dir que si podem decidir de forma lliure és que som lliures. Si no podem decidir, doncs realment no som lliures. No? I tindrà a veure amb que molta gent participi, en que, per exemple, superem els 2.300.000 persones que el 9 d'octubre van anar a votar, i la gent que vulgui votar que no, que voti que no, la gent que vulgui votar que sí i que sigui independentista, evidentment que voti que sí, cap tipus de problema, però sobretot que la gent no es quedi a casa, que pensi que si l'1 d'octubre no guanyem en participació, el PP es revenjarà contra el nostre poble i contra el nostre país, i que en canvi si derrotem el PP amb una victòria espectacular en el marc de la participació, el PP es pensarà molt la següent passa. Pensem que encara que guanyi el sí i encara que alguns creguin que ja som independents a partir del 2 d'octubre i els altres no ho creguin, és igual, entrem en un període de transició complexa i difícil en què la unitat del poble de Catalunya és l'únic que ens fa forts per negociar aquesta transició en diversos sentits. Uns pensaran que ja tenim la independència i apliquen la paraula transició a aquest concepte, altres no ho creiem, però pensem que el canvi polític ja ha entrat a Catalunya i per tant la paraula transició l'apliquem d'una altra manera, però l'important sobretot és que la gent no es quedi a casa, que pensem que si no es va votar el PP creix i si es va votar el PP es fa petit i després davant de la urna que cada un posi la papereta que la consciència li indica i que tranquil·lament voti sí o voti no. Jo ja veurem què votaré. És molt difícil que voti que no, perquè crec que el que els hi fa més mal a Madrid és la participació. Per tant, és possible que voti que sí, és possible que voti en blanc, aquest és el que tinc en aquest moment al cap, i en els darrers dies, i en funció de com va l'ambient, prendré la darrera decisió. Crida la participació, per tant, que feia Joan Josep Nuet. Parlava també de les conseqüències. Per Antoni Castellà, les conseqüències suposo que són les que formen part ja una mica del full de ruta, en aquest cas, de la majoria parlamentària de Junts pel Sí i la CUP, que seria doncs, el desplegament de la llei de transitorietat i, en el mínim temps possible, la proclamació d'independència. No? Sí. De fet, jo, sense ànim de polemitzar, però hi coincideixo molt amb el Joan Josep en termes de que aquest és un gran repte democràtic.
i que contra més gent hi participi millor. I això ho diria exactament amb un referèndum, com unes eleccions municipals o amb qualsevol eleccions, és l'exercici de la democràcia. Però dit això, també sóc de l'opinió que hem de deixar molt, molt, molt clar què és el que anem a fer exactament. De fet, l'exercici de la democràcia en si mateix no és un instrument, i és aquí on és la meva opinió particular, no és un instrument contra ningú exactament. És un instrument per autoafirmar-nos nosaltres mateixos. És a dir, quan ens miri la comunitat internacional, al final es mirarà Catalunya i el que veurà és que hi ha un govern, l'espanyol, que diu, senyors, no vagin a votar, no els hi reconec el dret a autodeterminació, i hi ha una altra institució, Parlament de Catalunya, més àmplia en aquest cas, i govern català, que diu sí, anem a exercir el dret a autodeterminació com a mandat democràtic. A qui faci cas la gent, si la gent, i per això és una mica el que deia el Joan Josep, si la gent no surt, doncs absolutament s'haurà fet cas a un govern determinat o una legitimitat determinada. Si la gent surt massivament, s'haurà fet cas a l'altre. I per tant, aquest és el que té el control del territori. Per tant, com que aquest referèndum de l'1 d'octubre el plantegem amb totes les garanties democràtiques d'un referèndum obert, transversal i que tothom té tota la capacitat i dret a votar, el plantejament ha de ser que un sol vot del sí per sobre del no ens dona el dret a declarar la independència. I això és quelcom a deixar molt clar. I això no es contradiu amb que jo digui també i que el màxim de gent vagi a votar. Però exactament igual que dic això, un vot del no per sobre el sí es manté el procés autonòmic. Però un vot per sobre del sí, el sí per sobre el no, es declara independència i conseqüències. I aquesta és la gran diferència amb el 9-N. El 9-N sí podia ser, i de fet va ser un pols amb l'Estat i va ser un pols amb els partits unionistes, però la gran diferència de l'1 d'octubre, i per això plantegem la llei de transitorietat, i una llei és important que hi sigui, però el més important és deixar molt clar que si guanya el sí, a l'endemà hi ha un trencament. És evident que l'endemà no hi ha automatisme, però sí hi ha un trencament absolut des del punt de vista del marc espanyol. I la lògica és que l'endemà mateix el Parlament de Catalunya el que estableixi és el resultat. Si és el sí, doncs faci cas a la majoria democràtica que ha dit sí i declari la independència. Declarar la independència, lògicament, és una declaració, però automàticament vol dir que el govern de la Generalitat estableix i dona la instrucció que l'única administració legítima i que té capacitat de control del territori és la catalana i cap altra. Això vol dir que a partir d'aquell moment aquesta és la instrucció que es dona a tot l'àmbit competencial i que això serà dur, segur, i que això serà complex també. Però jo sempre ho plantejo des de la següent perspectiva. Hi ha molta, molta gent abans que nosaltres i moltes generacions que han patit, que han deixat alguns la vida, sense tenir ni a l'horitzó el que tenim nosaltres davant. Estem en un moment històric en el qual, per part de l'Estat espanyol, l'exercici de la violència, que és en aquests moments judicial i que és política, però la violència física és complicada en el marc europeu. Per tant, probablement, dels últims 300 anys és l'oportunitat més gran que tenim d'exercir democràticament el nostre dret a ser un país independent. Per tant, aquí, i acabo amb això, la nostra voluntat, el compromís, perquè si no, vosaltres, ciutadans, i sobretot els que esteu a favor del sí, ens hauríeu de fer fora a tots els que hem agafat el compromís, és que l'1 d'octubre es voti. I si guanya el no, dissolució del Parlament i es continua un procés autonòmic. Però si guanya el sí, declaració per part del Parlament de l'Estat independent, de la República Catalana i trencament absolut i única legitimitat del Parlament de Catalunya, del Govern de la Generalitat i del President. Eleccions constituents al cap de poc temps i constitució de la nova República Catalana. Joan Josep Nuet, abans ja parlava d'algunes possibles conseqüències, per exemple, d'una baixa participació, deia el PP ens aixafarà com a poble,
etcètera, etcètera. En aquest cas, però, pel que fa a les conseqüències sobre el caràcter vinculant del referèndum, comparteix la visió d'Antoni Castellà? Bé, nosaltres en tenim una visió diferent, no? Però sobretot és important que en actes com aquest, el nostre espai polític, l'espai dels comuns, el que no venim aquí és ara a fer el llistat de les coses que l'1 d'octubre no aniran bé. Que es podria fer aquest llistat, però el tema és que no és aquest el debat que ens interessa. El debat que ens interessa és que la gent ara participi. I després haurem de seguir donant-nos compte que, com deia abans, l'1 d'octubre no és l'etapa final. És, si voleu, un port de muntanya molt important i que l'hem de passar bé, però no és l'etapa final, hi ha més carrera encara. Per què ho dic això? Mireu, a Catalunya hi ha uns 2 milions i mig de persones que volen anar a votar l'1 d'octubre i que volen votar sí. Aquesta és una cosa molt important, transcendent. És molta gent ben organitzada, motivada i que realment té una il·lusió molt important amb que la independència és una solució important a molts dels problemes que tenim. Aquest és un factor que jo el veig com a positiu, ja d'entrada. Hi ha gent que això l'espanta, a mi no m'espanta. Crec que aquesta gent ha trencat amb l'estatus quo i és un vector de canvi, podríem dir, a Catalunya, a l'Estat i a Europa. I per tant això és un actiu. Però a Catalunya també tenim, el cens electoral són 5.700.000 persones, uns 3 milions de persones, potser una mica més, que en aquest moment creuen que es quedaran a casa, que no creuen en el referèndum, que no creuen en el procés, però són catalans i catalanes, igual que nosaltres. I el tema és quin pla tenim per a aquesta gent. Perquè si tenim un pla perquè 2 milions o 2 milions i mig estiguin ben activats, i aquesta és la nostra base i no l'hem de perdre, també tenim que tenir un pla per una part del país, almenys per la meitat del país, que no creu en això. Què li hem de dir a aquesta gent? Doncs bé, primera etapa, etapa de muntanya. Fins l'1 d'octubre fem que d'aquesta gent el màxim possible vagi a votar. No hi ha perquè se sentin independentistes, perquè això no ho aconseguirem, no els farem independentistes, no ho volen ser, posem-nos-ho al cap, però els hi hem de posar al cap que la democràcia funciona votant, que han de ser demòcrates, que el debat entre l'Estat espanyol i Catalunya, entre el govern de l'Estat i el govern català, només es pot resoldre amb el diàleg, i com que el PP no vol dialogar, per això estem aquí, si no ja tindríem un referèndum pactat com l'escocès i tot seria perfecte i estaríem fent una campanya normalitzada perquè guanyi el sí, guanyi el no, però no ho tenim això. I no ho tenim no per culpa del govern de la Generalitat, no per culpa de Catalunya, per culpa del PP que impedeix que això es faci democràticament. Per tant, això és el que hem d'explicar, perquè aquesta gent dirà, llavors anar a votar no té que veure amb declarar la independència, té que veure amb resoldre democràticament aquest conflicte entre un que no vol dialogar, un que no vol parlar i ens vol imposar un model i una gent que vol decidir i un poble que vol decidir. És per aquest motiu que hem de convèncer molts que no han decidit anar a votar. Repeteixo, no baixem el pistó amb aquells independentistes que ja ho tenen clar, però posem l'esforç en aquella gent que no ho té decidit. Perquè no és el mateix 2 milions que 2 milions i mig que 3 milions a les urnes, no és el mateix, els hi puc assegurar. La premsa internacional no dirà el mateix si han anat a votar 2.300.000 o han anat a votar 3.100.000, no és el mateix. Perquè vol dir que en aquesta batalla, això són posicions polítiques, anem guanyant la batalla. Però la guerra és una mica més llarga, i perdoneu aquest llenguatge belicós, no vull traslladar cap tipus de violència, però perquè ens entenguem, la batalla és més llarga i per guanyar la guerra cal el 80% de Catalunya. Això sí que ho asseguro. No en tenim prou amb el 45% o el 51% de la Catalunya que vol la independència. Aquesta Catalunya és preciosa, però hi ha una altra Catalunya que també existeix, diversa, plural, que té opinions, que diu coses que a vegades doncs potser en alguns no agraden, però que existeix en els barris catalans, en aquest que ara ens està escoltant, el barri del Carrilet. I aquesta Catalunya l'hem d'incorporar al procés. Llavors, nosaltres què diem? L'1 d'octubre que surti bé. I el 2 d'octubre, el que era el full de ruta que fins ara han definit Junts pel Sí i la CUP, s'ha d'enxamplar.
I aquesta Catalunya diferent, que el procés no l'ha vist, l'hem d'incorporar. Com ho hem de fer? Possiblement amb la idea constituent. A la gent li estem dient ara la independència i després ja definirem el país. Hi ha barris com aquests que si no saben de quin país parlem no voldran entrar en un procés de sobirania. Perquè el que volen saber és com anirà l'escola dels seus fills, com anirà la universitat dels seus fills, com aniran els hospitals dels seus fills, quines pensions tindran els seus grans. I ho volen saber abans de definir si hem de ser o no independents. Per tant, el 2 d'octubre ja, perdoneu, arribem al cim per la ruta que ens donem compte que estem en una cordillera i que hi ha altres muntanyes i hem de fer plegats aquestes altres muntanyes perquè tindrem una batalla important guanyada a la butxaca. És important per la moral del país, per seguir la campanya, però ens en calen d'altres. Jo demano que a vegades ho veiem una miqueta més ample, això. Jo sé que a vegades podem estar cansats. Aquest procés dura uns anys, hem d'aconseguir coses, però donem-nos compte que la batalla per la llibertat d'un poble és la fita màxima d'un país i que, per tant, 4 o 5 anys poden semblar molt, però en la història de Catalunya, què són 4 o 5 anys? És una gota d'aigua en un got. Per tant, preparem-nos per seguir organitzats, preparem-nos per seguir lluitant, guanyem l'1 d'octubre, anem a votar amb les dues mans, però preparem-nos que el 2 d'octubre hem de seguir organitzats perquè això no s'haurà acabat i haurem de seguir defensant la nostra llibertat. Parlava Joan Josep Nuet de l'ordre dels factors. Hi ha gent que potser voldria definir primer el país i després decidir si independència sí o no. En aquest cas, Toni Castellà, què creu? Aquí l'ordre de factors altera el producte o no? No, jo crec que és que l'ordre dels factors, i no crec que fem un discurs gaire diferent, però és que té un... És a dir, fixeu-vos, és impossible definir un país si no tens la capacitat de decidir que vols definir un país. És una contradicció absoluta en si mateixa. És a dir, per això la lògica és primer preguntar-li a la gent si vol ser un estat o no vol ser un estat. Aquesta és la màxima. A partir d'aquí, i seguint el procés democràtic, és en aquest moment en el qual, si sí es vol ser una república, és quan es comença un procés constituent, que hi ha moltes maneres de fer-lo, que ens hem posat transversalment d'acord, un gruix de forces importants, a que aquest sigui un procés innovador de participació ciutadana respecte a quin és el model de societat en trets gruixuts, perquè després en un país, en una república, lògicament el que farem és votar una formació o una altra en funció del seu projecte o de quines són les seves prioritats polítiques, però sí que hi ha elements bàsics en els quals els haurem de decidir quin tipus de democràcia, de sistema electoral volem. Estem d'acord amb el sistema de partits actual? Estem d'acord amb que les llistes o un futur Parlament siguin tancades, siguin obertes, siguin per demarcacions comarcals o no? Estem d'acord que és suficient el nivell de participació en les votacions que tenim? O decidim, per exemple, que amb un sistema nou a Catalunya, doncs per què no? I no em posiciono amb això, eh? Amb un sistema judicial els fiscals se'ls vota des de la ciutadania o no? O a un cap de policia se'l vota des de la ciutadania o no? Aquests són elements molt, molt bàsics en els quals els hem de definir quin sistema de salut, quin sistema d'educació i després cada partit amb una votació orientarà o no, però hi ha uns marcs bàsics de drets i de deures de convivència, però que lògicament perquè això passi, primer ens hem de preguntar si volem exercir, si volem ser un estat, perquè hi ha una alternativa, que és seguir on estem i participar globalment de l'estat espanyol intentant debatre si estem d'acord o no estem d'acord amb quin és el model aquest constitucional que es va esdevindre d'aquesta espècie de transició que va ser més un, diguem-ne, un pas d'una oligarquia a una altra per mantenir una sèrie d'estatus quo en el seu moment. Jo per això no, per això quan plantejo això només voldria fer el matís de que és molt, molt, molt important i per això fem tanta referència a les conseqüències del dia 1, que precisament, i coincideixo amb el Joan Josep amb això, com que és molt important que tots ens sentim interpel·lats, la manera d'interpel·lar més a la gent fins i tot de Catalunya que legítimament vol continuar dins de l'estat espanyol, la manera d'interpel·lar-la més és dir-li que el que farem a l'1 d'octubre no és una mobilització,
que el que farem a l'1 d'octubre no és senzillament una enquesta o una expressió, sinó, deixeu-m'ho dir així col·loquialment, pensa tu bé si vas a votar o no vas a votar, perquè el resultat s'aplicarà. I coincideixo amb que aplicar el resultat pot portar el temps que sigui necessari, però aplicar el resultat. La gran diferència dels últims anys és que el que ha fet el catalanisme polític és negociar i demanar, negociar i demanar. L'únic que estem dient és, si guanya el sí, a partir de l'1 d'octubre ja no es demana res, es decideix. Senzillament es decideix. I aquesta és la gran conseqüència respecte a la majoria dels catalans. I acabo amb això, respecte al que pensen els catalans, en la seva majoria, l'única manera de dirimir-ho és votant. L'única manera de dirimir-ho és amb l'exercici de la democràcia. Perquè s'ha fet durant molt temps la lectura de si hi havia una, dos o tres Catalunyes. Però van haver les eleccions del 27 de setembre i vam tindre més participació que mai a la història. I algunes veus deien que el dia que hi hagués una participació enorme en unes eleccions autonòmiques, l'equilibri entre els del sí i els del no es veuria absolutament tergiversat. I això no va ser així, perquè probablement una de les grans coses que ha passat en els últims anys en aquest país, i aquesta és una opinió particular, és que d'alguna manera l'independentisme ha superat absolutament el nacionalisme. El nacionalisme era una manera d'actuar, era fins i tot un corrent ideològic, probablement adient per sobreviure dins d'un estat espanyol, en termes autonòmics. L'independentisme el transcendeix i per tant evoluciona i oblida la base herdiana, i vull dir, i oblida el concepte, perquè crec que ha de ser així, de que la Catalunya serà catalana si és en català, si és en un territori determinat, si és en una cultura determinada. No, passem a ser estat, independentment de la nostra llengua, independentment del nostre origen, independentment de la nostra identitat personal. Els estats moderns tenen identitats pròpies col·lectives i les identitats de cadascú de nosaltres. Per tant, el missatge és que intentem anar tots i convencem el màxim de gent per anar a votar, perquè el compromís de qui ha convocat el referèndum és que l'endemà s'exerceix el resultat. I quan parlo de trencament, i no em fa por dir-ho en aquests termes, és perquè s'esdevé un procés d'insubmissió col·lectiva. Deixem-ho que ho digui així. Insubmissió que sona gruixut, senzillament és allò de no es reconeix ja l'autoritat d'un àmbit estatal determinat i només es reconeix l'autoritat del mandat que tens del poble de Catalunya. I això serà curt? No. I això serà complexa? Sí. Però torno a dir, passem del demanar al decidir. I això ho podem fer col·lectivament. Sobre això que parlàvem de l'ordre de factors, abans s'hi referia també a Joan Josep Nuet sobre el fet que molta part de la població pot entendre que abans primer cal definir com serà el país abans de votar sí o no a la independència. En qualsevol cas, si l'1 d'octubre guanya el sí, amb independència del que passi i del que pugui condicionar aquestes dues legitimitats que poden xocar, etcètera, etcètera, des de, en aquest cas ja no li pregunto pel món dels comuns, sinó perquè és encara molt més plural, sinó des d'Esquerra Unida i Alternativa, per exemple, en aquest procés constituent s'hi implicarien de ple, i quins creu, abans que parlava doncs, com ha de ser el sistema de salut, abans en Toni Castellà parlava també de com s'han d'elegir els fiscals, qüestions com aquestes, què creuen des d'Esquerra Unida i Alternativa en aquest procés constituent? Quines seran les principals bases que defensarien que han de formar part sí o sí del model de República Catalana, allò que formi part de la Constitució, diguem, més enllà de, evidentment, les polítiques que faci cada govern en un país en què evidentment hi haurà alternances i les polítiques poden anar més cap un lloc o més cap un altre, però quins haurien de ser els principis fundacionals de la futura república? No, a veure, puc parlar perfectament en nom dels comuns, que és un partit molt jove que acaba de néixer, que està creixent i que crec que jugarà un paper important, perquè crec que ha entès que la sobirania de Catalunya està al centre del taulell polític i d'aquest tema ni l'espanta ni se n'aparta. Per tant, nosaltres
no ens sentim propers ni al PP, ni a Ciudadanos, ni al PSOE, perquè precisament aquesta gent ha negat la capacitat que aquest poble pugui decidir. I en canvi crec que ens sentim propers a un bloc de gent doncs, que creu que Catalunya ha de decidir. I llavors amb aquest tema, a vegades, evidentment, ideològicament, com que som plurals, tenim diferències. Però sí estem d'acord amb que és la decisió del poble de Catalunya el que ens ha de guiar. Això és un factor determinant. I com bé es deia abans, no és l'època de demanar permís, és l'època d'exercir aquesta sobirania. I el 2 d'octubre és la primera etapa, hem passat aquest port perquè ens entenguem de que deixem de ser autonomia. O sigui, fins ara era el règim del 78, fa 40 anys es va poder establir un model territorial i un model de convivència. Érem una comunitat autònoma del Reino d'Espanya. Això ha durat 40 anys, ha donat de si el que ha donat de si, fins i tot ha donat coses bones. No vull ser tampoc catastrofista, perquè ens entenguem. El país també s'ha fet en aquest temps. El mateix Reus de fa 40 anys era una altra ciutat ben diferent. Però el que queda clar és que això s'ha acabat, que aquest model està esgotat, que el poble de Catalunya i la voluntat d'autogovern d'aquest país no hi cap aquí dins ja. I per tant hem de construir una altra cosa, per nosaltres evidentment una república catalana, que és una cosa amb la qual hem de fer el que vulguem com a poble. Per tant, la podem federar, confederar o independitzar. Amb aquesta sobirania que conquerim, podem fer el que vulguem. De fet, el món és tan complex que avui dia no existeix l'autarquia. No podrà existir la República Catalana aïllada i sola en el mar de les nacions. És impossible. Haurem de tenir relacions amb els pobles d'Europa i segur que amb els pobles d'Espanya, perquè seguiran sent veïns. Hi haurem de comerciar, ens haurem de relacionar, hi haurà turisme. Per tant, haurem de seguir funcionant aquí al mig, però nosaltres decidirem quina relació volem amb els pobles veïns. Aquest és el factor que hem de construir. I per tant, a l'1 d'octubre, amb tot el carinyo que li tinc a l'1 d'octubre, això no ho definirem. A l'1 d'octubre és una passa de gegant, però encara hem de definir tot això de forma concreta i ho començarem a construir a partir del 2 d'octubre. A partir del 2 d'octubre el full de ruta de Junts pel Sí i la CUP no és prou potent políticament per poder fer això, perquè voldria dir com si això ho fes mitja Catalunya, i crec que mitja Catalunya, quin és el problema? No que tingui dret a fer-ho, clar que té dret a fer-ho i a intentar-ho, però no ens en sortiríem. Necessitem una majoria política i social més gran, perquè el que tenim davant, que és l'estat espanyol i la complexitat de la situació política, ens ha de fer que siguem un país gran, unit, i la unitat és el que ens farà vèncer. No que hi hagi una part del país que tira pel dret, sinó repartir amb un front més ample, un 70 o un 80% polític i social. La societat catalana en el procés ha parlat, Ara ja no ho tenen a la seva mà els partits polítics. És molta gent que diu, volem això, i els partits han d'escoltar, no dir el que s'ha de fer, escoltar i a vegades interpretar. Per tant, tot això és a partir del 2 d'octubre. Això realment vol dir que estem en una fase constituent, de definir-nos com a país, de redefinir-nos, perquè l'Estatut d'Autonomia a la Comunitat Autònoma de Catalunya és una etapa passada i anem a una etapa diferent. Això és el que estem explicant. Per això el món dels comuns, abans de l'1 d'octubre, no és, podríem dir, equidistant. No s'ho mira des de la mitjana distància, i està al mig. I estem al mig perquè el 2 volem seguir tallant el bacallà, si em permeteu, políticament. I volem tallar el bacallà no per repartir poder i tenir un carguillo, sinó perquè si el país no fes això, el país no se'n sortiria. I si no ens en sortim, i el PP guanya aquesta batalla, ens passarà per sobre, no damunt dels independentistes, passarà per damunt de tots. Passarà per damunt dels sindicats, dels partits d'esquerres, de les colles castelleres, perquè ens entenguem. Perquè la seva visió és la visió uniformadora de la cultura d'un estat que es vol imposar a un altre, o d'una nació que es vol imposar a unes altres. Per això, fer-ho junts és obligat per guanyar. I fer-ho separats és segur que perdem, perquè no tindrem prou força. Ara, això vol dir que quan estem junts, cada un té la seva visió de com fer-ho. I uns ho veuen d'una manera, els altres ho veuen d'una altra, però també la gent ens ha de dir, doncs, us heu d'ajuntar i us heu de posar d'acord. I la força per baix ens ha d'obligar, i aquell que vulgui fer politiqueria o partidisme, li hem de tocar el crostó, dir, no, ara és hora d'anar plegats.
Aquest és un procés difícil. Això, tot això és fàcil dir-ho, i amb un míting com aquest, si em permeteu, queda de conya. Ara, és molt difícil fer-ho, eh? És molt complexa. Per tant, torno a repetir una cosa que deia al començament. No serà fàcil, però és possible. Per primera vegada hi ha tanta gent que creu de veritat que en Curt, amb allò que ell fa o amb allò que està participant, canviaran les coses. I això és cert. I això és una força tan gran, tan potent, que no podem deixar que això d'alguna forma es perdi. Hem de donar-li continuïtat, però li hem de donar molta i molta intel·ligència. Perquè no guanyarem perquè apretem. Guanyarem perquè apretem i perquè tenim la intel·ligència de construir i fer les coses d'una manera que derrotem el PP de l'Estat espanyol, que el conjunt d'Europa ens entengui i ens accepti i que el món digui, sí senyor, això és Catalunya, em trec el barret. Recordar que des de l'organització disposen d'uns paperets per si voleu formular preguntes als dos o a qualsevol dels dos. En el cas que només voleu que us respongui un dels dos, dieu si és per Joan Josep Nuet o per Antoni Castellà, i ara les aniran recollint i els hi formulem de seguida. Mentrestant, Toni Castellà, Joan Josep Nuet parlava del fet que el full de ruta, diu, de Junts pel Sí i la CUP el considera que no és prou inclusiu, creu que exclouria part de la població participar d'aquest procés constituent. Creuen que sí que durant aquests mesos en què es preveu doncs, teixir com hauria de ser el futur estat, en cas que el dia 1 d'octubre guanyi el sí, podrà fer tota aquesta feina a la que es referia ara Joan Josep Nuet? Sí, jo estic convençut perquè, fixeu-vos, el full de ruta de Junts pel Sí no era a l'inici el full de ruta que hem tingut al final. El full de ruta de Junts pel Sí després del 27 de setembre no, i no em costa res dir-ho perquè més una obvietat és així, no contemplava el convocar un referèndum. Jo pertanyo a una força política, demòcrates, que estem dins de Junts pel Sí i que vam ser molt contundents, per dir d'alguna manera, perquè s'inclués i es modifiqués el full de ruta incorporant el referèndum. De fet, crec que vam ser la primera formació política que va plantejar el referèndum. Per què ho vàrem fer? Bàsicament, pel que estaves dient, Joan Josep, perquè no pots tirar endavant un full de ruta amb una visió determinada només. I què hi ha més inclusiu que un referèndum? Res. Res és més inclusiu que un referèndum. Quan ens plantegem seriosament el futur d'un país, és per això que aquí és on ja trenquem amb si hi ha una Catalunya, dos Catalunyes, els meus, els teus, els de més enllà, i convoques a tota la ciutadania. I jo estic convençut que tots els demòcrates de Catalunya el que compartim és que la lectura quan es convoca un referèndum és el sí, el no, el blanc, i el que no va votar no se li inclou en cap d'aquests àmbits. Perquè tan democràtic és anar a votar com no anar a votar. I ningú té dret a fer una lectura de què pensa el que no ha anat a votar. Democràticament el que no ha anat a votar li està bé el resultat, que per això no va votar, quan un referèndum es dona amb totes les garanties possibles. Per això el que vinc a dir és, a l'endemà del referèndum no hi ha full de ruta de Junts pel Sí. El full de ruta és el mandat que ens doni el poble de Catalunya. Aquest és el full de ruta en si mateix. I des de la perspectiva, per tant, estic convençut que quan avancem cap aquí, i si tenim un gran resultat, els que defensem el sí, que els que defensem el sí, i sóc el primer que dic que si guanyés el no, escolti, jo seguiré treballant políticament, però defensaré que hi hagi unes eleccions autonòmiques i defensaré que sigui el marc espanyol, que això és el que demanaria amb el no, eh? Però això hem de tindre molt clar els del sí també. Però quan plantegem des de la perspectiva que jo deia, hi ha un trencament i s'executa la decisió de la majoria del poble de Catalunya per construir un país entre tots, ho dic perquè entre tots hem decidit que uns han dit que sí, uns han dit que no i uns han dit que ja els estava bé perquè no anaven a votar. El plantejament de construir una república en termes de si després aquesta república pertany a la Unió Europea, no pertany a la Unió Europea, o té acords amb l'Estat espanyol, o defineix fins i tot una confederació o una federació,
el que deies ara, Joan Josep, i és una discussió que per la meva tradició d'on jo venia a Unió Democràtica la tenia a mi molt intensa, sempre requereix la prèvia independència. No et pots confederar, no et pots federar amb ningú si prèviament no ets subjecte polític. I per tant, l'únic que diem és prèviament siguem subjecte polític i a partir d'aquí, lògicament, ja decidirem col·lectivament si establim acords ara o en un futur, per què no, si ho decidim democràticament. Per tant, el més important és exercir la convocatòria a tots els ciutadans de Catalunya en termes oberts, democràtics, transparents i que tothom tingui la possibilitat de decidir. A partir de llavors, el dia 2, el full de ruta l'heu marcat vosaltres, l'heu marcat els ciutadans. De fet, així va començar tot aquest procés. I crec que si les coses van bé, algun dia la història escriurà que és Catalunya l'exemple de procés innovador, democràtic, de baix cap a dalt, per aconseguir exercir la voluntat d'un poble. De seguida donarem pas a aquestes preguntes, de seguida que ens les traslladin. Joan Josep Nuet vol fer una rèplica? No, és rèplica perquè amb el Toni amb algunes coses no estem d'acord, però per sort estem d'acord amb moltes. I per tant això és el més important que tenim. Tenim moltes coses amb les quals coincidim. Però una cosa, el 2 d'octubre no tothom llegirà l'1 d'octubre de la mateixa manera. No em refereixo al PP, a Ciudadanos i al PSOE. Això ja per suposat. Ja ho dono per suposat, però pensem que de les forces que criden a participar, que criden a votar, que diuen que l'1 d'octubre és un referèndum fins i tot, els propis Junts pel Sí, el 2 d'octubre tindrem els nostres matisos de què ha passat, de com es valora. No ens hem d'espantar, torno a repetir, perquè una vegada hem fet el port, després cada un baixa com vol. Uns van més de pressa, els altres van més a poc. Per això ja ho vull dir ara i ho hem de normalitzar. L'important d'aquests actes és que ara no estem per diferenciar-nos ni per barallar-nos, estem per sumar per l'èxit de l'1 d'octubre, però que el 2 farem interpretacions diverses de l'1 d'octubre, fins i tot del mateix resultat, de la mateixa participació. I per nosaltres, ja ho sabeu, tenim matisos respecte a aquesta convocatòria, però cridarem a la seva participació. Això per una cosa. Per una cosa que volia dir, que el Toni em donava aquesta idea quan ell parlava. Mireu, coneixeu molta gent que no vol anar a votar. Segur, a casa, els tiets, els fills, els pares, els cunyats, aquests cunyats tan terribles. Segur que coneixeu molta gent que no vol anar a votar. Però que evidentment són demòcrates, els coneixeu, han votat diverses coses. Aquests dies és molt important guanyar arguments per a aquesta gent, jo ho torno a repetir. Jo què els dic, alguns que em diuen jo no aniré a votar, i diré, escolta, que tinguis en compte que et comptarà el Mariano Rajoy, que et farà seu, encara que tu, el Mariano Rajoy, vaja, sortiries corrents si el vegessis pel carrer. Però quin és el problema? Primer, la gent que no vol anar a votar en té dret a no anar a votar. No els hem de criminalitzar perquè no els guanyarem si els hi posem el dit a l'ull matí, tarda i nit i els hi diem el nom del porc. És una gent que l'hem de guanyar, és un país, com jo deia abans, imprescindible. Fem honor a aquella vella lema del suc que deia un sol poble, que era un lema d'una profunditat catalanista total, que era un sol país, un sol poble. Si ho van fer als anys 60, als anys 70, ho podem fer ara també. No? Per tant, a aquesta gent els diem que el Mariano Rajoy, quan surti a la nit, dirà, els que m'han fet cas a mi són 3 milions. Per tant, el que vol fer el PP és fer rehens al PP a la gent que no ha anat a votar. Clar, una part d'aquesta gent segur ja hi està còmode aquí, però una altra part d'aquesta gent doncs se sentiran en boca del Rajoy. No els deixem en mans del Rajoy, no els deixem en mans del Rivera. Els hem de posar també en boca nostra, els hem de representar nosaltres. Per això projectes mestissos com els comuns són imprescindibles, perquè en alguns barris d'aquests, si nosaltres no existíssim, la gent se n'aniria a Ciudadanos i se n'aniria al Partit Popular i fa falta una política d'esquerres, una força d'esquerres, que davant del tema de la sobirania doncs té plantejaments que no són ni blanc ni negre, perquè hem de fer un camí, com deia abans, i no tot està guanyat. Per tant, dieu-li a la gent que el PP els vol fer seus, els vol sequestrar, i que si van a votar ja no són del PP. Que votin el que vulguin, que votin en blanc si volen, que votin no, evidentment,
que votin sí, si volen votar sí. Crec que no hi haurà independència el dia següent, poden votar sí tranquil·lament, sota el meu punt de vista. El mandat serà molt més complex que el sí o no a la independència, però que vagin a votar, que no permetin que el Rajoy o que el Rivera aquella nit els conti com els seus, perquè aquesta gent no són seus de cap de les maneres. Per tant, fem aquest esforç, val la pena, crec que és la campanya que hem de fer. No tant votarem sí, que això ja està clar. Està claríssim, si no guanyem aquells que no volen anar a votar, guanyem-los per la democràcia, perquè per desgràcia el no vot els treballarà i els voldrà representar forces polítiques com Ciudadanos i com el Partit Popular, que no ens té cap carinyo. De seguida doncs llegirem aquestes preguntes. Abans una pregunta pels dos. Parlava ara Joan Josep Nuet, insistit molt això durant les seves intervencions, de la importància de la participació, que evidentment és un factor important, i avui el president Carles Puigdemont feia un tuit parlant que hi ha en marxa una operació provocació i demanava no caure, i diu que ens volen crispats i enfadats com ells, però perquè precisament ens veuen serens i esperançats. La setmana que ve, quan es convoqui ja de manera formal el referèndum, els fets s'aniran precipitant, és possible que la crispació que ja fa temps que dura vagi increixendo. En aquest sentit, no sé si els dos estarien d'acord amb aquest missatge del president Carles Puigdemont. Una de les claus perquè la gent participi és mantenir aquest missatge serè i esperançat al que feia referència Puigdemont avui? Sí, jo estic completament d'acord. De fet l'únic que fa avui amb aquest tuit ja llegit del president és una mica la definició del que ha passat amb tot aquest procés. És a dir, i això té a veure amb l'esperit del guanyador, deixeu-m'ho dir així, perdedor. Des de que va començar aquest procés a Catalunya, fixeu-vos, potser puc ser injust, i algú, podem trobar alguna referència, però ha estat quasi bé impossible trobar una única referència tant del PP com del PSOE, de qualsevol intel·lectual unionista, que fes un plantejament cap a Catalunya de dir: escolti'm, catalans, s'haurien de quedar a Catalunya, s'haurien de quedar a Espanya, perquè Espanya és un projecte de país que en els propers 20 anys doncs pensa fer això i l'altre i l'altre, i tots aquests són els beneficis. Ni una sola vegada. Per tant, tota la reacció és violència, deia, violència política i violència judicial. La gran avantatge que tenim nosaltres és que el projecte sobiranista i el projecte del referèndum i el projecte democràtic d'exercir l'autodeterminació no és contra ningú i és a favor de nosaltres mateixos. Tant guanyi el sí com el no, és a favor de nosaltres mateixos. Per tant, jo crec que aquesta és la gran, diguem-ne, la gran avantatge diferencial. Quan ens pensem en fa 30 o 40 anys, quasi, o potser no tants, però 30 anys sí. En aquells moments a Catalunya, moltes vegades els debats eren: ens hauríem d'emmirallar en el Quebec, hauríem de pensar en Escòcia, fins i tot alguns que fan els cursos o no fan, a Euskadi, sobretot, des del punt de vista nacional, no amb altres derivades, evidentment. I probablement el que començarà a passar ja ara és que altres parts del món en què s'emmirallin és en Catalunya, com a model diferent absolutament, com un model absolutament participatiu i absolutament en positiu. I és per això que crec que senzillament l'únic que ha fet el president és expressar el que hem anat fent fins ara. Si ells provoquen, si ells amenacen, si ells exerceixen tot el poder, la nostra resposta només pot ser una: les urnes i la democràcia, com deia el Joan Josep. Aquesta és la nostra gran avantatge competitiva. Guanyarem perquè nosaltres som la democràcia, i ells perdran perquè ells són l'exercici de l'autoritarisme. Sí. No, estic molt d'acord amb el Toni. El problema del Rajoy sabeu quin és? Sabeu per què no ens ofereix res? Perquè part dels seus vots els guanya amb l'anticatalanisme. O sigui, ell des del 2003, quan aquí vam començar a fer l'Estatut, se'n va donar compte que parlar malament dels catalans, atiar el pitjor dels prejudicis històrics que hi ha hagut en aquests pobles, li donava vots, i li donava vots
doncs a Madrid, a les Castelles, a Andalusia, a Astúries, a Galícia, fins i tot, i part d'aquests vots, i aquests 12 milions que va aconseguir, ara en tenen 7, baixant, doncs els tenen amb aquest tipus de discurs de l'enfrontament. I el dia que això ho canvi, el PP està mort. I per tant seguirà, per tant hem de derrotar el Partit Popular, perquè no té una proposta per l'Estat en positiu. Crec que amb altres dirigents i amb altres partits la cosa canviarà, però evidentment de moment el PP aquí està i Catalunya ha de fer el seu camí, amb això estic 100% d'acord. No? A veure, jo estic d'acord amb el que va dir el president. Mira, ahir dinava amb la presidenta del Parlament preparant el ple de la setmana que ve, us recomano que el dimecres els que treballeu bueno, estareu a la feina, però poseu Catalunya Ràdio, poseu 324 o TV3 des de les 9 del matí. Serà un dia llarg i complex. Eh? El Toni i jo ens prendrem un tranquimacín per aguantar segons quines coses, perquè has d'aguantar, has d'escoltar, has d'estar allà tranquil, encara que et diguin el nom del porc, no? Però és un dia important, però serà un dia molt, molt mogut. No? Sí, ho hem d'afrontar amb tranquil·litat. Primer, crec que tenim raó, com a país i com a poble. Ens empara la democràcia, com deia el Toni, no ens empara res més. Aquí nosaltres no estem fent negocis. Estem construint un país millor perquè la nostra gent visqui millor. No hi ha res més al darrere d'això. Per tant, tranquil·litat, convicció, valentia, evidentment, sense valentia avui no estira, però la valentia et ve de les idees i de les conviccions. La valentia no és la rauxa absurda, és que creus que allò que fas és just i d'aquí et ve la valentia. Per tant, el dimecres valentia, seguiu TV3 i Catalunya Ràdio, molta tranquil·litat i carregueu la motxilla de forces, ara que hem fet una mica de vacances, perquè serà una tardor calentona. Hem de dir que pel que fa a preguntes, les que van adreçades a en Josep Nuet han arrasat, moltes van en el mateix sentit, per tant que en farem només algunes, però sí que n'hi ha algunes que són pels dos, precisament sobre la participació i que molts catalans acabin decidint el sentit del seu vot. Pregunten des del públic si el que pugui passar durant aquest mes de setembre, és a dir, a partir de la setmana que ve, quan dèiem s'ha de convocar de manera formal el referèndum, pot fer decidir l'actitud de l'Estat espanyol durant aquests dies el sentit del vot. No sé si en aquest sentit que Joan Josep Nuet deia puc votar sí, puc votar en blanc, condicionarà el que passi en els propers dies la decisió de vot? Bueno, sí, de moment l'Estat espanyol amb les querelles que ens ha fotut a sobre també ens marca el camí, perquè és així. Si et foten garrotada pots fer dues coses, acotxar el cap, llavors ve la segona garrotada, normalment, o pots escolta, aixecar el cap i intentar esquivar-la. Jo crec que hem d'intentar aixecar el cap. Per tant, dimecres, evidentment, a les 9 del matí, penso votar a favor de que el Parlament de Catalunya discuteixi la llei de referèndum, a pesar de que em volen fotre una garrotada per aquest tema. Per tant, això està claríssim. No pot ser d'una altra manera. El Parlament té dret a discutir això, i crec que ho discutirem. Aquestes garrotades del PP també a molta gent li han d'ensenyar el camí. Si a l'altre costat hi hagués diàleg, tot seria tan diferent. Tot. És que el debat, fins i tot el Toni i jo, de si parlem del referèndum, doncs en parlaríem en uns altres termes, perquè tot seria molt tècnic. Si la papereta és quadrada, si és allargada... Però el problema és que l'Estat no vol i per tant ens obliga a fer coses a vegades al límit, i fer coses al límit doncs fa que una part del país no ho entén i no participa, i és un peix que es mossega la cua. Però clar, si no fas, llavors és el que et deia, una, dos, tres garrotades, quatre, i al final ja et planxen del tot. Per tant, hem d'aixecar el cap, i crec que l'1 d'octubre hem d'aixecar el cap, i després amb intel·ligència ja veurem quins són els següents passos. Per tant, evidentment, que l'Estat espanyol reprimeixi, ataqui, ens vulgui posar a la presó, en definitiva, doncs és el missatge que envia l'Estat espanyol. Qui cregui que aquí està el futur, doncs no sé, que es faci del PP. Qui cregui que la gent al carrer és el futur, doncs té moltes opcions.
En el cas de Toni Castellà, com a membre del grup parlamentari de Junts pel Sí, li pregunten si davant les afirmacions reiterades de Mariano Rajoy, que diu per activa i per passiva que no hi haurà referèndum, què pensen que pot estar planificant i què pensen que pot fer per intentar impedir-lo i quines opcions té això de ser viable, i també pregunten si realment ho tenen tot a punt. Sí. A veure, fixeu-vos, la pregunta que se'm fa és molt interessant en si mateix. Aquesta pregunta probablement, i portem molt de temps, especialment per la gran feina que esteu fent Òmnium i l'ANC de xerrades d'aquest tipus, portem molt de temps. Si aquesta pregunta fos fa 2 mesos, segur que la pregunta seria: esteu parlant de que fareu un referèndum? Segur que podrem votar? El podreu fer? El matís és, fins fa un temps les preguntes de la pròpia ciutadania era: però de veritat que podreu fer el referèndum? Ara les preguntes són: però com l'evitaran, el referèndum? I és un matís que no és gens menor, perquè aquesta és la qüestió. És que no tenen cap instrument per evitar el referèndum. I això ho barrejo ja amb la contesta de: el govern ho té tot preparat? Sí, només faltaria. I seré provocador, eh? I si no, tots cap a casa. Perquè aquest és el compromís d'un president de la Generalitat, unes forces polítiques que els hi donem suport. Per tant, el president de la Generalitat, el seu govern i tota l'estructura del govern ha agafat un compromís davant de la ciutadania i l'ha de complir. Jo estic convençut que això és així. I a més us puc dir que a més serà així. Per tant, l'1 d'octubre aquesta és la responsabilitat del govern: posar les urnes i que puguem votar. La responsabilitat dels diputats és el que deia el Joan Josep que farem aquesta setmana: donar el marc legal perquè això pugui ser. I la responsabilitat dels ciutadans, per tant, exercir el vot. En aquest sentit, això serà així. Què pot fer l'Estat espanyol? Aquesta és la meva opinió. Crec que res. O perdoneu, pot fer una cosa. Si en pot fer una per evitar-ho, eh? Només una: exercir la força el dia 1 d'octubre. I hauria de dir, i per responsabilitat he de dir, no, i això no passarà. No saps mai el que pot passar, però dubto molt que passi. Per una raó, perquè la tradició de l'Estat espanyol, en aquest cas, parlo d'Estat espanyol, independentment de partits, no és gaire democràtica. El que passa és que exercir la força l'1 d'octubre et situa en el llindar de quedar fora de la Unió Europea. I és això el que l'Estat espanyol no es pot permetre. Si us fixeu en aquell debat de si Catalunya queda fora, dintre, no, és Espanya qui es jugaria a l'estar dins de la Unió Europea o queda fora, perquè la Unió Europea pot fer molts plantejaments, però el que segur que no pot acceptar és tenir un soci que exerceix la violència. I aquest és l'únic escenari en el qual ells poden intentar. Per tant, fins aquell moment ho intentaran tot. La guerra bruta l'hem viscut fins ara políticament. Ara hem passat el llindar. Jugar amb els atemptats és d'un nivell barroer d'ètica i moral. I han passat tots els llindars possibles i ho seguirem fent. Però si ens mantenim ferms, això serà impossible. I la unitat és molt important. Deia una cosa el Joan Josep abans que em feia pensar, no em vull posar transcendent, però al final, el poble de Catalunya hem tingut moltes oportunitats i normalment acabem fracassant, eh? I això no passa res, eh? Diuen allò de 7 vegades t'aixecaràs i al final guanyaràs. Però l'última gran oportunitat va ser la Segona República. I en la Segona República, la gran diferència entre moltes coses d'ara és una: que estem a la Unió Europea, en una situació civilitzada, per dir alguna cosa, però segona, en termes de Catalunya, la unitat. La tradició, deixem-ho dir així, tradició ideològica que jo represento i la tradició ideològica que representa en Joan Josep Nuet, en aquells moments, a l'època de república, vam estar més o menys units, més o menys, fins que ens vam trencar tots i mentre entraven els rebels ens acabàvem matant nosaltres mateixos. I això no fa tant temps. I avui col·laborem a nivell de pedra picada. Això és el que crec que aquest moment històric, aquesta vegada sí que ens en sortirem.
Com hi ha moltes preguntes per Joan Josep Nuet, abans de formular-li, moltes són molt similars i per tant no les llegirem totes, però sobre això que deia el Toni Castellà, s'imagina el recurs a la força per part del govern espanyol, què pensa que poden fer per evitar el referèndum? Bueno, jo crec que ells evidentment tenen un gran dubte, que és no quedar-se curts i no passar-se de la ratlla. I no saben on està aquesta mida. Saben que si es passen, si apliquen el 155, si es carreguen el president de la Generalitat, si ve la Guàrdia Civil a sequestrar les urnes, això acaba fatal, la seva imatge s'enfonsa i realment potser això encara s'aixeca més. Per tant, no es volen passar. No es volen passar. Al mateix temps saben que si no fan res, aquí votaran 2 o 3 milions de persones i això els aterra. Doncs on està? Pues, no és fàcil per ells, no és fàcil per nantos, però per ells tampoc és fàcil. Sembla que la línia que han decidit és que tot ho fien al poder judicial. Ja sabeu que en els darrers anys el PP ha fet una operació d'ocupació profunda del poder judicial. Aquesta operació tenia 2 objectius. Un, posar jutges que els lliuressin dels judicis per corrupció, perquè sabien que estaven minats i com que hi hauria una cadència de judicis per corrupció, jutges que els hi donessin un cop de mà. I dos, jutges que anessin contra el procés català. I el que han fet és que com que Catalunya doncs, no són més que els que són, i això no ho poden parar, doncs tenen el Tribunal Constitucional, el Fiscal General de l'Estat i les fiscalies dependents del Fiscal General de l'Estat. I el que han fet és, doncs, a l'anterior govern, multa i inhabilitació i amenaça de presó. A la mesa del Parlament, amenaça d'inhabilitació, multa i presó. I així segueixen. El que passa que, clar, si a l'1 d'octubre voten 2,5 milions de persones, què faran? Això no està previst. Perquè no es pot posar a mitja Catalunya a la presó, ni se la pot inhabilitar, ni se la pot multar. No és possible això. I aquest és on ells no arriben. Crec que el que volen fer és alguns caps de turc, la presidenta del Parlament, l'anterior govern, i que la gent s'acolloneixi i digui, ostres, potser poden venir per mi. Doncs aquí està, que hem d'aguantar. Hem d'aguantar els a la mesa, els diputats hem d'aguantar, perquè si aguantem pot aguantar el país també, perquè això és una interrelació. I us puc assegurar que pel que alguns dels que estem aquí i alguns més aguantarem i per això no patiu i endavant. Aquí fins i tot hi ha algú que s'aventura a proposar Joan Josep Nuet com un dels millors relleus al davant del grup parlamentari de Catalunya Sí que es Pot, al lloc de Rabell, però al marge d'aquesta anècdota. La majoria de les preguntes pregunten què pensen fer, ara que falta just un mes, sobre el que parlàvem abans. Hi haurà consigna de vot? Faran campanya únicament per la participació en els pròxims dies? Quin és el planning que tenen a nivell de treball, ja no només a Esquerra Unida, sinó a tot el món dels comuns pel que fa al posicionament? I quin tipus de campanya preveuen per, com a mínim, incentivar la participació? Bueno, nosaltres portem des del mes de juliol avançant posicions, el dia 9 de setembre tornem a fer una coordinadora nacional i fem un referèndum intern. Hi haurà un referèndum a tota la militància amb una pregunta que la gent podrà contestar i per tant la gent ho votarà quina és la nostra posició. El que estem treballant fins ara, a l'1 d'octubre tenim molts dubtes que sigui el referèndum que Catalunya necessita, ja ho he explicat abans, però a l'1 d'octubre s'ha de sortir al carrer, ens hem de mobilitzar, hem d'anar a votar i el dia 9 acabarem de discutir si fem una crida clara a la participació. Per tant, el que he explicat aquí crec que conseqüentment serà la nostra posició política, que és que la gent vagi a votar, que cada un voti el que vulgui, crec que hi haurà llibertat de vot, cada un podrà votar el que vulgui, no direm ni s'ha de votar sí, ni s'ha de votar no, ni s'ha de votar en blanc, sinó que la gent que vagi a votar. I el 2 d'octubre, que és per mi molt important, encara que hem de passar l'1, seguirem compromesos amb aquest procés. Per què? Perquè el conjunt d'una majoria política i social és imprescindible per seguir manegant això. Pensem que l'actual majoria que l'ha manegat, ara no estic aquí per criticar ningú, perquè no he vingut aquí a fer crítiques polítiques, doncs s'ha d'ampliar. I per tant nosaltres estem aquí per afegir-nos, perquè ens entenguem amb la major modèstia del món. Amb la major modèstia del món. I evidentment crec que l'Ada Colau, el Xavi Domènech, jo mateix anirem a votar a l'1 d'octubre i espero que siguem una contribució important, com d'altres, no més,
una contribució important a l'èxit d'aquesta jornada i, per tant, a la gestió política de l'1 d'octubre, que el 2 començarà. I en aquest sentit, al marge de la campanya que s'acabi aprovant, com li agradaria a Joan Josep Nuet que fos la implicació dels mons del món dels comuns en la campanya? Quin tipus d'actes preveuen per arribar a aquests barris? En primer lloc, tenim moltes dades de que una immensa majoria de la nostra gent anirà a votar. Gent que li preguntes, tu votaràs Catalunya en Comú? Sí. I què faràs davant de l'octubre? Vull anar a votar. Això és immensament majoritari. Per tant, això és una cosa important per nosaltres, perquè vol dir que contribuirà també, com molts altres, a l'èxit i pot fer que passem aquests 2.300.000, que anem més amunt, i això vol dir també que creem la gent unes confiances polítiques i humanes pel 2 d'octubre. O sigui, el 2 d'octubre és diferent, si nosaltres estiguéssim allà a la porta del col·legi electoral, no entreu a votar, doncs el 2 d'octubre és molt difícil que tu vagis parar i bueno, i què hem de fer junts? Doncs no, això no és possible. Tant la confiança es construeix abans i després es replega allò que ha sembrat. Per tant, estem sembrant una confiança de país, una il·lusió en el nostre futur, en que el procés és una cosa positiva, que és una oportunitat, que l'1 d'octubre sortirà bé. Jo espero que a partir del 2 això es creï unes sinergies que van més enllà dels partits, perquè ens entenguem, perquè necessitem aquesta majoria per construir el país. L'1 d'octubre és una gran victòria, però el 2 d'octubre continua estant ple de reptes. Per tant, desitjo una implicació plena del nostre espai polític. I la gent que ens vota, també, i que no vol anar a votar, i que no anirà a votar, respecte. Respecte, comprensió, pedagogia, sempre pedagogia, que és l'única forma de construir un país gran i que siguem un sol poble. Per tant, paciència amb aquesta gent, perquè bé, és normal, és un procés complex, hi ha gent que per identitat, pel que sigui, no s'hi sent còmode. Li hem d'explicar, ho deia abans el Toni, aquest procés no va contra ningú, hi ha gent que no la convencerem d'aquí l'1 d'octubre, però el dia 2 seguirem, però nosaltres estem molt implicats en això. Falten 10 minuts per les 8, per tant que ja no ho allarguem més, hi havia altres preguntes però totes eren molt similars, per tant ja no en llegim cap més, però sí que els hi demanaria als dos ponents, de manera molt sintètica, un missatge final a la ciutadania avui, doncs, que falta un mes just per la cita amb les urnes. Toni Castellà. Sí, jo crec que un missatge final el començaria amb el que està el Joan Josep dient ara al final, perquè jo ho lligo en el moment transcendent de la història que ens té com a poble, des de la perspectiva que jo mateix ara estic a una formació política que neix d'una altra que rebenta. I per què rebenta? Una formació política venia amb una tradició des de la República. Rebenta perquè bàsicament el que va passar és que es donava veu a la gent. És a dir, estem en un moment en el qual la majoria de partits que estem amb això, i per tant els comuns, quan estic dient aquesta transversalitat, hem començat a oblidar-nos de la part, partit és part, d'oblidar-nos de la part per guanyar el tot. Els comuns és un exemple, Junts pel Sí és un exemple en si mateix. La col·laboració de Junts pel Sí amb la CUP, que molta gent diu, però quin sentit té això? Doncs bàsicament, perquè per una vegada, i un diria, i per molt temps hauria de ser així, però almenys per una vegada, els partits, els polítics orgànics, fan un pas enrere, s'obliden de la part per anar amb el tot. I anar amb el tot vol dir, i aquest és el missatge final, que en aquests últims 300 anys, i no em vull posar transcendent, però aquests 300 anys d'història, bàsicament Catalunya ha estat uns 100 i pico d'anys per recuperar-se. Uns 100 i pico d'anys intentant compartir estat. I ara tenim una oportunitat històrica absoluta de ser un país normal. Però sobretot, sobretot, si ser un país normal volgués dir que a Catalunya canviem conselleries per ministerios, no tindria cap sentit. Per primera vegada, un poble com el català, que en les seves diferents etapes, que està format de gent que venim de diferents àmbits, tant de l'Estat com de fora, un poble com el català, per primera vegada, té la capacitat de decidir el seu futur i decidir com vol viure.
i decidir quin és el seu model democràtic, i decidir quin és el seu nivell de cultura, i decidir quin és el seu nivell de salut, i decidir quin és el seu nivell de justícia social. Per primera vegada, i ara sí ho tenim a la mà de veritat, ja no és un somni, ja no és un desig, podem construir una Catalunya rica, justa, fraternal i lliure. Bé, jo crec que l'important és que la gent vegi l'1 d'octubre com una oportunitat per construir un nou país. És com una frontera, com una meta que passem i comencem una nova etapa. L'1 d'octubre no és només el debat sobre la independència, també sobre la independència. Els que siguin independentistes tranquil·lament van a l'1 d'octubre, voten sí i se senten bé i se senten realitzats. Cap problema. Però sobretot molts que no són independentistes. És mitja Catalunya, almenys. Aquesta gent és important que participi i que ho faci de la seva manera, que estiguin convençuts i convençudes que l'1 d'octubre no es decidirà la independència, i encara que es decidís la independència, fixeu-vos bé, també entrem en una etapa de transició complexa per definir el país. Per tant, que aquesta gent vagi tranquil·lament a votar, que voti el que vulgui, que voti en blanc, que voti no, fins i tot que voti sí, ho he dit abans, però que vagi a votar, que no permeti que Albert Rivera i Mariano Rajoy facin la seva no votació part del PP i part de Ciudadanos, que és el que passarà. Que vagin a votar tranquil·lament, que participin i segueixin participant en aquest moment que viu el país. Milions de catalans i catalanes que estaven sentats al sofà veient la tele, en aquests darrers 5 anys han sortit al carrer, han anat a reunions polítiques, s'han apuntat a partits o no, que els partits també estan tots canviant. Dels vells partits en queden pocs, tots són nous ja. Hi ha una veritable revolució al país i això és millor que el que passava abans, que passaven 10 o 15 o 20 anys i no canviava res i tot seguia igual. Ara estem en ple canvi, per tant estem en plena oportunitat. També l'oportunitat porta contradiccions, nerviosisme. Quan les coses canvien, doncs és veritat, a vegades hi ha apretons, no? Però que vegin això com una oportunitat, per tant que participin, que vagin a votar i que segueixin organitzats a Òmnium, a l'Assemblea, als partits, als sindicats, a tants llocs on la gent pot estar organitzada, que crec que això és el millor que li podem deixar als nostres fills i als nostres nets, que dintre de 10 o de 15 anys recordarem aquest moment, recordareu aquest moment aquí a l'Avinguda del Carrilet, ho explicareu als nets, ho explicareu als fills i direu que hi vau ser, que vau estar allà i que vau posar el vostre gra de sorra en la nova Catalunya. Això és el millor que podem fer, per tant fem-ho amb el més gran dels somriures. Moltes gràcies a tots, moltes gràcies a Antoni Castellà, a Joan Josep Nuet, Gerard Gort. Voldria agrair també especialment a l'Associació de Veïns del Carrilet per les facilitats que ens han donat, ens han deixat connectar l'Electra i tot. Moltes gràcies a tots. Sapigueu, també esteu invitats ara a la plaça Veris Fàbregues, al Pallol, hi ha una activitat que és de grafitis, que és per doncs una activitat en què ensenyar a pintar grafitis, inclús hi ha uns grafitis fets. I res més, agrair-los com agraïment a la vostra presència, tenim uns petits obsequis per vosaltres, ja que us hem fet treballar amb dissabte a la tarda. Gràcies a vosaltres.